Administració i Direcció d'Empreses. Economia. Administració i Direcció d'Empreses. Economia. Empresarial Management. Ciència Empresarial Management. AD més Dret. Economia. He escollit AD perquè des de sempre m'ha agradat molt l'economia i les matemàtiques i a més trobo que és una carrera que t'obre moltes portes en un futur. Vaig venir a les sessions informatives i em va agradar molt més que les altres universitats i després perquè tinc amics aquí que han estudiat i m'han donat una bona recomanació. Vaig escollir la Pompeu perquè em va agradar molt com el pla d'estudis que tenien, a part que em dona la sensació com que tenen un tracte amb l'alumne com molt més personalitzat. La universitat és un altre món molt diferent i tinc moltes ganes d'empezar-la i pues tengo muy buenas expectativas. Veure noves cares també, anar veient i bon rotllo.